Vinga, comencem el zipi-zapping. Ja sabeu que aquest és un programa que sempre intenta contagiar bon humor, riure's i fer-vos-ho passar bé. Però aquesta matinada, Sabina, hem rebut una notícia molt trista. Ha mort un molt bon amic, l'Àlex Casademunt. I no és per quedar bé, perquè jo sí era amic de l'Àlex Casademunt. Hem compartit molts programes des d'Urbe TV, des d'Hora Punta, el mateix Camerino. Molts riures, moltes confidències. I no m'ho podia creure. Quan aquesta matinada jo he llegit... O m'han començat a enviar amics, no? Hòstia, ha mort l'Àlex. No pot ser, no pot ser. A Mataró, amb una moto. Horrible, però horrible el que ha passat. M'he aixecat amb tot els whatsapp i tot i diuen no pot ser. Diu que anar a verificar realment que fos cert. I si a vegades la vida és injusta, i aquesta matinada ha estat injusta, perquè ha deixat la pobra filla també, la família... Tres anyets, eh? Tres anyets, eh? I l'Àlex no parava de parlar sempre de la filla, sempre que parlaves amb ell... No, just l'últim whatsapp que tinc seu d'una nota d'àudio és la seva filla cantant amb ell, i he sigut com, no ho escolto, perquè... No podem. Fatal. A més, amb la moto, perquè l'Àlex, Enric, era molt motero. Sí, però jo he llegit, no sé, he llegit aquest dematí, també això, saps que les notícies varien, però deien, em sembla que l'Ajuntament de Mataró deia que finalment havia sigut amb un cotxe, amb un xoc, amb un autobús. Però bé, és igual, sigui el que sigui, és una desgràcia, és una tragèdia. I no tenia ni 40 anys. No tenia 39 anys. Jo el primer que he pensat aquest matí, i l'he dit a la Noemí, li he dit, ja sé que tothom sap i que sempre diem que ens pot passar a qualsevol i tal, però és que realment... És que aquí ho veus, que ho tens al costat. Hi ha una cosa molt trista, no, Judit, que has comentat també a Twitter, i crec que... Perquè ella era de Vilassar, igual que tu, no? Era de Mataró, ell. De Mataró, bueno... No, vivia ara, està vivint. Ara vivia a Mataró, però bueno, sí. Ha estat a Vilassar molt temps. Del Maresme, del Maresme. Ha estat a Vilassar molt temps. I que la família sembla que s'ha enterat mitjançant xarxes, vull dir, això és terrible. És el que vaig dir jo, que es veu que algú d'emergències o los vecinos... O qui sigui, no? La gent que estava rondant per allà va saber que era ell i tothom ho va posar a Twitter, a xarxes socials, inclús a l'Instagram del pobre Àlex, que la gent comentant s'ha mort a Mataró Park, no sé què... Jo pensava i dic, aviam, imagina't tu que ets la dona, la mare, el pare, esteu a casa i comences, obres Twitter per casualitat i no t'han trucat encara i t'enteres que el teu fill ha mort així. Em sembla una vergonya. El comportament de la societat d'avui dia és... Parlant malament, però és una merda. No respectar ni això, perquè la família s'ha d'enterar per una xarxa social. El problema és que ara les xarxes socials les té qualsevol. I les xarxes socials fan una funció informativa que abans només ho feien els mitjans de comunicació. I els mitjans de comunicació estaven formats per gent preparada i formada en què en aquestes coses no pots caure, no pots fer-ho. Però s'ha de respectar el dol. Llavors, clar, el problema és aquest. La xarxa social ja és una eina de comunicació. I la gent que empra la xarxa social no sap com fer o com fer servir bé una eina de comunicació. I aquest és el problema. Sí, però sembla que la gent es vol fotre la medalleta de, bueno, jo he sigut el primer a explicar-ho i jo soc el que dona el bombazo. I el bombazo, el tema d'una mort... És molt difícil, eh? És molt complicat. Mira, jo recordo... Jo, si pogués... Jo soc la família, intentaria denunciar-ho, perquè és que em sembla una falta de respecte. No sé jo si tens algun tipus de res, d'aconseguir res, però... Però és que em sembla tan lleig. Jo recordo sempre el tema de, com a fotògraf, que el pitjor que et pot passar sempre és cobrir un enterrament o alguna cosa així, perquè estàs com a professional, has de fer-ho, però no vols estar allà, estàs veient la gent que està patint, que tothom a la nostra família hem tingut en algun moment algun cas de patiment. Clar, t'ha tocat, no, Enric? I dius, ostres, dius... És el pitjor que et pot passar. Com a professional és el pitjor. Sí, sí. Una tragèdia... I a més, l'Àlex, que va estar als primers programes dels episodis, que recordes, Sabina, li vam demanar que estigués, sempre estava disposat. I jo puc explicar mil històries de l'Àlex, no? Mil, perquè t'ho prometo que era una persona... A vegades ho dius, aquesta persona era així. Aquest era un tio que era alegria pura. Sí, sempre estava fent bromes. Era alegria pura. Tu estaves a un camerino, tenies un mal dia, t'entrava i... Oh, amb la guitarra, vinga, ran, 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 ran. Et posava les piles en 5 minuts, incapaç de dir que no a res. O sigui, una bona persona. La reacció de tota... En aquest mundillo, la gent hi ha bona i hi ha dolenta. Tothom, no veureu a ningú que parli malament d'Àlex Casademunt. De la primera edició de OT1 he estat mirant alguns tuits de companys, tots afectadíssims. Perquè és això, l'Àlex era alegria. I en aquesta vida necessitem persones així, que t'alegrin. Només tenia 39 anys, és que era un nen, cony. És una injustícia, és una injustícia, no sé. Jo li vull dedicar el programa a l'Àlex perquè sé que allà on sigui ens apreciem i ens estimem. Així que, Àlex, va per tu, val? Aquest programa patrocinat per FIAC Assegurances. A FIAC Assegurances continuem treballant per a tu, amb solucions per protegir el que més t'estimes. Casa teva, el teu cotxe, la teva empresa...
i el que és més important, la salut i el futur de la teva família amb assegurances mèdiques de vida i d'estalvi. FIAC Assegurances. Ara més que mai, amb tu. Una volta al món. Ens anem a Escòcia, Mutante, perquè... Home, a Escòcia hi ha bon whisky, com l'oncle Jack. No tan bo, sí. Però hi ha bon whisky. Sí, home, l'oncle Jack és de Tennessee, sí. Però a Escòcia és molt curiós, perquè quan es mor una persona, per exemple, li dediquen un whisky, no? Sí. Per exemple, aquí a Espanya doncs, tenim Whisky Dick, nom de mascota. No, però a Escòcia és veritat que el whisky... Jo no sé si dona una força especial o què, però ara veureu a una superiaia capaç de bellugar un camió, i no us exagero. Quien empuja ese enorme camión es Charlene Leslie, una ama de casa y madre de familia que no dudó en lanzarse a la calle a ayudar al conductor del vehículo que patinaba sobre el hielo en una localidad escocesa. Una maniobra peligrosa, reconocería después esta heroína, que no se arrepiente de haberlo hecho al considerarlo una causa justa. Lo que no esperaba la supermujer es que el video que se viralizó en las redes sociales llegaría a manos del dueño de la compañía, a la que pertenecía el camión, que en un gesto de agradecimiento anunció que le daría a Charlene y a su familia productos lácteos de su empresa gratis durante el resto del año. Obras son amores. Això té trampa, aquest regal, perquè els iogurts caduquen. Bueno, no, home, però els aniran enviant. Està molt bé. No era molt gran, tampoc, però bueno, heu vist la força? Perquè, a més, si rellisca, perquè hi havia neu, i el camió va enrere, palma, eh? Era perillós, això, ara. Era molt perillós. Has d'estar atent per sortir, si no... Sí, sí. Complicat. Doncs, mira, tindrà productes lactis per tota la vida. Ens anem ara a Colorado, perquè veureu la primera fura salvatge clonada. Vosaltres, si poguéssiu tenir un clon, us agradaria tenir-ho? No, mai. Jo tinc un. Mai vull tindre bessons, ni vull tindre res, no m'agradaria. Jo tinc un. I raptem a l'equip de producció, a veure si durant aquest temps, ara, en 5 minutets o 10, poden trobar-ho. Jo tinc un, i és el marit de Jesús Vázquez. És igual que tu. Sí, sí, és que sempre... És que m'ho ha dit ell mateix. És el teu clon. Sí, sí. T'han clonat. Sí, sí, de veritat, de veritat. Es diu Roberto. Roberto, Roberto. Però sempre m'ho deia, eh? No us agradaria tenir un clon de vosaltres mateixos? I d'alguna persona us agradaria tenir un clon? D'alguna persona en concret? Home, jo sempre ho dic... A mi se m'acuden una o dos, que sí, m'agradaria tenir. Si poguéssim clonar a Freddie Mercury, doncs jo estaria molt content per seguir escoltant-lo. És que la clonació és un fet. Que no s'estigui aplicant és una altra història per temes de moralitat, ètica, etcètera. Però en aquest cas, clar, ho fan perquè està en perill d'extinció. Clar, i estem parlant d'una fura. Però si s'ha pogut fer amb una fura, es pot fer amb qualsevol animal, eh? Y les presento a Elizabeth Ann, un hurón de patas negras y el primer ejemplar clonado de una especie nativa norteamericana en peligro de extinción. Ella es la esperanza de recuperar especies que de otra forma podrían desaparecer. Elizabeth Ann fue creada a partir de células congeladas de Willa, un hurón salvaje que vivió hace más de 30 años. Hoy, Elizabeth Ann ha sido adoptada por otra mamá hurón en Colorado que la está criando junto a sus otras crías en total normalidad. ¡Qué belleza! Una buena noticia. Doncs la notícia és que la clonació ha funcionat. I com sempre dic, si en una espècie funciona, d'aquí a que algun cop es provi amb els éssers humans, jo estic segur que en algun país asiàtic o de per allà... S'ha de provar, jo segur. Estic segur. Aquí a Espanya, per si estem en perill d'extinció, es crea la Isla de las Tentaciones, i no hi ha perill d'extinció, perquè es continuen reproduint. També és cert. Tenim el clon de Bayon. A veure, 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 a veure. Veus, veus? Mira, mira, mira. Bueno, som iguals, som iguals. És una mescla de Paquirrín i Bayon, eh? Un petit detall que no és igual, Enric, però bueno. Un aire de lluny, eh? Només hi ha un detall que no... La resta, sí. Sí, l'arracada. M'he de posar l'arracada. El pectoral és igual. El pectoral és igual. L'únic que porta és jaqueta, l'Enric, però si no, seria igual. Tindries que haver trobat la jaqueta i la samarreta per poder comparar. No, però és que, clar, llavors, aquest programa s'ha d'emitir a partir de les 12 a 1 de la matinada. No, no... Escolta, ara ens anem a Orlando. Bon tomàquet. No vull dir res. Analitzem les imatges i sotmetrem a judici si haurien de passar aquestes dues noies pel perruquer xinès o no. Genialitat o perruquer xinès? Vosaltres decidireu. Hay tan
tanto afán por obtener la vacuna contra el COVID-19 que dos jóvenes se presentaron a un centro de vacunación en la Florida disfrazadas de abuelita, ¿cómo la ve? Y todo para recibir la vacuna. Dicen las autoridades que llevaban lentes, guantes y hasta sombreros, pero sus tarjetas de identificación levantaron las sospechas y no dejaron que se vacunaran. A raíz de estas y otras trampas, ya han incrementado la seguridad en los centros de inmunización del estado. Aleshores, és difícil, la decisió? Parruquer o parruquer xinès? O... Judit. Parruquer xinès. Parruquer però... xinès directe. Totalment. Mutante? Jo és que sóc molt fan de la pel·lícula La tia de Carlos, de Paco Martínez Soria. I els disfraces, no? Sí, sí, jo no les enviaria, el parruquer xinès. Jo vacuna. Jo he dubtat, però jo els hagués posat la vacuna. Sí? Ja que han fet a les fonts i tal. Jo els hagués vacunat. Realment la volen, la vacuna, aquestes dues. Era Doña Croqueta. Però jo el parruquer xinès, també. Parruquer xinès, ballon de silencio. Jo, parruquer xinès per fer trampes. Doncs per fer trampes heu guanyat els del parruquer xinès, així que ja sabeu, bla, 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 eso. I se us acaben les li ganes de tornar-vos a disfressar. Li treus les ulleres, li treus la perruca i el parruquer xinès. T'imagines el parruquer sense la perruca? Disfrutaria amb ell. Hombre, sí. Hombre. Perquè a més ho podria fer a dos mans, a una així i a l'altra així. Pa, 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 pa. Vosaltres, des de que us vau posar el botox, no podríeu fer això tampoc, perquè no... No, el perruquer impossible. Us parlo d'UV6. Va, UV6 Definitive Hair, ja ho sabeu, el millor producte anticaiguda de l'any. Teniu dues pastilles al dia si voleu que us torni a créixer el cabell, perquè això s'ha de fer quan encara teniu cabell, quan ja ha desaparegut, impossible, eh? Dues pastilles al dia, també el xampó anticaiguda, la loció anticaiguda, la mascareta, millor producte anticaiguda de l'any. UV6definitive.com, us ho poden portar a casa, però també ho podeu trobar a parafarmàcies del Corte Inglés, a farmàcies, o també, com us deia, directament al web d'UV6. I amb UV6 ens en anem als TikTokats de l'Ala. Vinga, agafeu-nos fort, perquè sí. Hi ha gent que li agrada, doncs, això, fer esports de risc. Però jo, la veritat, no veig cap necessitat en fer això. Bueno... És un puenting mega largo. Però on vas? O la quiero morir y no sé cómo. Però és que pots rebotar contra, la roca. Sí, no. Vull dir, home, jo veig una barbaritat. Jo crec que hi ha amplada, no? Jo entenc que hi ha gent que vulgui adrenalina i tal, però mira, passa a veure un partit del Barça avui en dia, és adrenalina pura, però no. Sí, no. És, jo no sé, com te la vols jugar, t'estàs jugant morir aixafat contra una roca, perquè et pot passar, és que mira. Estàs sortint de la roca, vull dir, pots tornar, no sé quin sistema de seguretat hi ha, però... Em crida l'atenció el tema del puenting, tirar-te amb paracaigudes i tal, però, home, una cosa que saps perfectament que pots acabar mort... Sí, sí. Home, a mi ni adrenalina ni res, prefereixo quedar-me a casa. Jo ho respecto molt, perquè a més s'ha de tenir uns pebrots per fer això. Jo no els tinc. No, jo crec que tens que estar malament. No, clar, necessites arriscar la teva vida, necessites... arriscar com sigui, perquè... Jo estic amb la Judit, a vegades els pebrots s'han de demostrar d'altres maneres. Fer això a canvi de res, d'un vídeo... A canvi de morir, potser. Jo ho trobo absurd. No, és que han pagat per fer això. És el pitjor. Hi ha gent que paga per fer això. L'autèntic risc és gent com jo, que porto 15 anys d'autònoms. I aquí estic. I seguir viu. És que saps aquella sensació que et ve aquí quan, per exemple, ja ho saltem només amb el cotxe o les muntanyes russes? Aquí deu ser... No, al metro, jo ho dic... La boca al cor. Ho dic quasi cada dia, jo em mereixo al metro. És que de veritat. Del moviment. I quan hem parlat algun cop que aprens a fer surf. Sí, perquè si no t'agafes enlloc... Clar, ara no et pots agafar a les baranes, llavors has d'anar... Vas fent surf. Clar, no sé, hi ha curves en el metro. És el surf indoor, el metro. L'esport de risc. Què més tenim? Doncs atenció, esport de risc també el següent vídeo. És minivell de riesgo en la vida. Us han fet alguna broma recentment i dieu, els hi vull tornar, doncs ara agafeu paper i bolígraf perquè els hi podeu preparar un deliciós cafè que acabi amb sorpresa. Un zumo, no? Veure què és el que passa. Ah, clar. Li fiques al revés, en veritat. La tassa està ficada a la inversa. Llavors, a la part on tens el cul de la tassa, li fiques la nata perquè es pensi que li ha fet un supercafé.
Pues mira, jo, a mi em fa naixer i m'enfado molt, perquè després tenir-ho que netejar tot, i sobre tan brut en la roba, a mi em ficaria de mala hòstia. I el que dèiem l'altre dia, Judit, l'olor a llet, per mi, és la que més fàstic em fa. Sí? O sigui, hi ha olors que a mi, quan s'assequen, diguem, em fan molt fàstic. L'olor a llet... Amb llet, cafè, nata, xocolata... És que acabes fet un fàstic, t'acabes d'aixecar i et donen això i dius, anda, el dia ja me l'han donat. Això és pitjor perquè porta també un suc i porta la nata, que després et queda enganxó. Sí, també, sí, també, sí. També. Sirope de xocolata, li ha tirat de tot aquí. De tot. Pobra senyora, de veritat, sí, sí. Quin fàstic, la senyora s'haurà enfadat molt, segurament. Sí, segurament. Doncs ja sabeu, bromes, si us n'ha fet alguna de pesada, aquesta és una bona perquè li torneu. Jo vaig fent idees, és innocent, no passa res. Molt bé, Sabina. Aquest cap de setmana ho podeu fer. I ara, una altra broma en aquest cas, ens remuntem a l'any 2035, anem fins al futur, perquè la gent ja està fent paròdies de com serà, doncs, el tema de la Covid tractat en un futur. Aquesta és la mare i la seva filla. La verbena. Està fent de mare i de filla, no? Sí, sí. Veiem, no?, aquest vídeo, si aneu llegint les imatges, una fa de mare, la que està arreglant la planta, i l'altra seria la filla, i diu, què era això de la Covid? I la mare diu, ah, res, res, una cosa del 2020. I diu, ah, val, és que va tornar. Llavors, clar, la mare, com que s'espanta i diu, buh, jo aquí fem que era poca cosa, i ara, no, no, que no torni. Com que se'n recorda, no? Estem a una setmana de l'aniversari. De l'aniversari dels balcons, de l'aniversari de... de tot el dia en bucle... Un any ha passat, eh? Un any, eh? Mare meva, un any. I el que ens queda, el que ens queda. El que ens queda, esperem que no tant, perquè... No diguis això, Albert, home. No, que ha dit el Simón que en un mes i mig. Un mes i mig, sí, creus tu. Simón, senyor Simón, un mes i medio, no? Hemos compadecido un mes, un o dos. No, un mes i medio. Tres, cuatro casos, ¿no? Tres, cuatro casos, un mes i medio. De la décima ola. Atenció, perquè segons la paròdia següent, això va per llarg. Anem a l'any 2051 i ja no va de mares ni de fills, aquí va d'avis a nets. I atenció, perquè això és l'antigua normalitat, el que estem vivint ara. L'antigua normalitat. ¿Qué es esto? Niño, fiesta pagana. ¿Tú sabes que antes se cerraba las verbenas del pueblo con esa canción? ¿Las verbenas? ¿Qué es eso? ¿La fiesta del pueblo? ¿Había una fiesta que se juntaba todo el pueblo? Claro, mayormente en verano. Y las ferias, ¡buah! ¿Ferias? Es que no te entiendo, abuelo. ¿Eso cuándo fue? Pues eso era... en la antigua normalidad. ¡Ole, bravo, bravo, bravo! Està molt bé, aquest. Està molt currat, m'encanta aquest, eh? M'encanta. Sí, sí, sí. Per cert, Sabina, avui anirem amb en Didac. Sí. Fer proves de cello i coses. Sí. Amb Manar 75. Quines ganes, de provar-ho, ja, les seves paelles. Amb la cello? No, amb la cello no. Ah, no. Sabeu que el Didac, el marit de la Sabina, és violoncel·lista, per mi és un dels millors d'Espanya. I ara ja volen donar-li un toc de màgia, i la màgia, aquests instruments la té. La té, sí, llavors, tant. Anem a veure què va. Però jo us ho vaig dir ahir. Us ho vaig dir ahir. Jo no he provat una paella millor que aquesta, que la del Manar 75. A més, avui t'ho explicaran, Sabina, perquè tenen una temperatura fixa per les paelles. Això és tecnologia pura. Poh, és que veus això, se't fa la boca aigua. I és guapíssim el lloc, eh? El lloc és molt espectacular. Una terrassa increïble, ara veureu. Fíjate. Està just al costat de l'Hotel Vela. Al costat, és que davant, fa cantonada amb l'Hotel Vela. El pàrquing que hi ha al Vela. El passeig Joan de Borbó 101, a la plaça Rosa dels Vents. Des de dimecres fins a diumenge, entre les 13 ara i les 16:30 obert, aviat, quan hi hagi la nova normalitat, esperem que es pugui obrir a les nits. Però vull que torneu a veure, perquè em sembla sorprenent, el que vam viure l'altre dia. És a dir, estàs allà dinant i veus a tota la gent del restaurant posada d'en peu, aplaudint els cuiners. Jo és que això no ho he vist mai a la meva vida. Ostres! Però no només uns quants. És que és tot el restaurant, els cuiners aplaudint els clients i els clients dels restaurants. Per això us dic... Que fort, eh? Relació, qualitat... Aneu reservant, al costat del Vela. Després teniu el Vela davant, la platja. És al·lucinant, de debò. De debò que val la pena, eh? I té cuina vista, això m'agrada molt, eh? Que tu puguis veure, veus els productes, això dona molta... No només la paella, tenen productes de mercat, tenen gamba de Huelva, pernil increïble, espectacular, de debò. Paga la pena, eh? Manar 75. Tenim compte, ja, del programa? Anem a humor instantani amb Jaume Fígols. Amics, sóc una persona que m'estimo més menjar poc que menjar massa. Humor instantani
amb Jaume Fígols. Des de Berga, directament. Sí. Mutante, què ens portes? Vinga, avui parlem de lladres... No sé com anomenar-los. Torps. Torps? Torps. Com és torps? Lladres imbècils. Com que torps? Això ho entén tothom. Lladres imbècils. Nou vocabulari de l'Edu Mutante. Ja no és ni xarnego, això. Ja és un altre idioma. És que ja no sé quin idioma parla. Jo no sé. Jo sé que a la Sabina li fa gràcia, això. Lladres inútils. Ja, clar, per ara, per mi. A la Givino, eh? La Lita està mirant, està catejant l'examen directament. Però, Mutante, estem a la tele. No s'ha d'arriscar, perquè a la tele s'ha d'intentar parlar un català correcte. Si hi ha una paraula que no la saps, pots dir imbècil, lladre tonto, lladre estúpid, i així no arrisques. Jo estic amb el meu paper de còmic. A mi no em vingueu amb formalitats. Vale. Per tant, noves torps. Formalitats. Lladres imbècils. Posa el cap quan truqui, que truquin a sí, tu, eh? Que, sí, llamada, que me llamen a mi representante. Vale. Vinga, lladres burros. Vinga, lladres burros. Mira, aquest lladre... bueno, si vas a saquear, si vas a saquear a lo loco, no te ciegues, porque luego pasa lo que pasa. Vale. Fa, bueno, trenca el vidre per entrar a la botiga... amb una massa, com el Jaume Fígols, tranquil·lament. Entra a la botiga, claro, te ciegas y luego al salir, pues... Oh, per favor! Mare meva, aquest no anava molt fi, eh? Però no, aquest és com el de l'altre dia. I què ha robat? Perquè ha entrat i ha sortit directament. Bueno, igual ho han evitat, no? Jo crec que l'únic que han fet és com els que van rebentar les botigues per aquí a Barcelona, a la Louis Vuitton i tot això. El de la Nike es fot de cop. Tots els vidres a Barcelona. L'acostum, clar, te ciegas, te vienes arriba, saqueas... Hi ha gent que és imbècil fins i tot per fer les coses malament. És professional, l'imbecilisme. És que trenca un vidre i surt per l'altre. És que es veu claríssim que està trencat. O està molt fosc, l'altra excusa. Jo crec que es pensava... Al carrer hi ha llum, en principi. No. És la càmera nocturna, però... Sí, però si l'ha trencat ell mateix. Ja sap que no és aquí. És que és molt imbècil. Molt espavilat no és, no? Molt idiota. A l'imaginario. Què més tenim? Doncs si entres a casa d'algú amb jardí, assegura't que la porta tanca i obre bé. I si no, doncs porta sempre, pel que pugui passar, un pot de 3 en 1, no? Mireu, perquè si no pot passar això, que et quedes allà atrevessat. Entres bé, però clar, has de sortir... Ara... Et quedes allà enganxat, la porta ni cap a un costat ni cap a un altre, i al final què passa? Doncs... Que se'n va corrent perquè... Que sale con la pala. Sale con la pala el dueño de la moto. Però el tio havia tingut temps de sobre d'haver fugit, perquè el de la pala triga una estona. Sí, sí, tant. Però clar, al veure'l tan inútil, diu jo, no, vaig amb la pala i li foto el cap. No? Sí. I marxa corrent, eh? Diu, aquí es queda la puta. Vols dir que abans de robar, 3 en 1, no? Una mica ja la bisagra. Una mica d'oli, eh? Clar, i el problema és que la porta es queda trencada. Segon lladre idiota, és veritat. El tercer. El tercer, doncs, clar, a vegades tu dius, bueno, vull atracar, per exemple, em veus a mi, que potser les apariències, dius, aquest no em pot fer res, no? Però jo en el cuerpo a cuerpo soy letal. Ah. Sí. Claro, és com el que passa aquest, que van atracar a una senyora que jo crec que fa lluita lliure, fa pressing catch, perquè mireu quina pallissa li dona al lladre. La senyora entra a casa... La senyora és l'atracada, diguem, sí, eh? Sí, ara baixa i mireu... Suposo que els de la moto... Sí, que tu la veus i dius, bueno, no sembla, no? Que la intenten estirar del bolso... Intenten estirar del bolso, però atenció... I espera't... Sí, atenció... No escolta, eh? Le hace en la rabadilla sillita elèctrica... No, aquesta noia ja t'ho dic jo, que fa els marcials... No, però és que ve l'amic i se l'emporta, no s'enfrenta. Perquè li ha donat un cop de genoll, que és típic dels marcials, que li ha fotut mal, eh? Sí, tira damunt, vull dir, silence... Això m'ha recordat a l'último guerrero cuando le daba el baile de San Vito y se quedaba solo en el... Però mira, ara... Mira, ara, primera ella, que és prima, però se la veu forta, eh? Després, el cop de genoll, una... Aquest cop de genoll, al terra... Això és Muay Thai. Això és Muay Thai. Això és Muay Thai. Això és Muay Thai, sí o sí. Això el nostre amic César Córdoba ens ho explicaria fàcil. Hombre, i vigila que no t'ho faci ell, perquè et trenca per la meitat. No, si tu fas César Córdoba... César Córdoba té una cama que... Visites l'habitació del sueño, per ser un pato molt fort a un gran amic com el César. Sí, sí, jo és que te hago una llave i enseguida te dejo... Te atraco jo a ti. Sí, però tu la llave... Tu, cuando te atracan, no haces una llave, das la llave. Claro. La de casa. Yo fui a la ferretería y le dije al de la ferretería, ¿hacéis copias de llaves? Y me dijo, sí. Digo, pues copia esta.
Mira, les ha gustado. Les ha gustado. Era o bateria o escopeta. Sí, era un risc. Sí. Què més tenim, Edu? Doncs, coses bones, per exemple, de la pandèmia. Doncs que moltes botigues tenen una mampara al mostrador amb un foradet per on s'entrega, dones el canvi o tal. Altra cosa bona que té això, doncs si algú ve a emportar-se la caixa registradora, doncs pot passar això. Tenim, és com una bencinera, la típica bencinera de pel·lícula americana, el sí. Tio es vol emportar la caixa no passa per la mampara, intenta obrir-la, no pot, no ha vist bricomania. I els altres dos de dintre, què fan? Els altres dos allà, doncs, com dient-li, però què haces, hijo mío? Que no veus que no cap. Claro, no ves que no entra. O sigui, jo no sé quin és el més imbècil dels quatre, m'ho estic pensant. Sí. Els altres, perquè els altres podrien treure-li i es queden allà... És que comences a repassar, el del vidre era molt idiota. El del 3 en 1 també. Sí. El que li foten la pallissa i idiota màxim perquè a sobre res. Però és que aquest s'està una bona estona. No, el lladre i els que li estan robant, o sigui, són els tres tontos. Sí, correcte. Doncs m'ha agradat, Edu, t'ho he de dir, m'ha agradat la secció d'avui. M'ha agradat perquè em reconforta amb la vida. Veig que hi ha gent molt més imbècil. Sí, clar, molt bé. Més tort. Va, si voleu perdre 7 quilos en 3 setmanes, això és molt fàcil. Estem parlant de... que amb el mètode del pla 1-2-3, que és apte per celíacs, diabètics, esportistes, que segueixes menjant, Sabina, perquè que no estem parlant d'aquests batuts que substitueixen menjars, no, això no val per res. Estem parlant d'uns sobres que acompanyen el menjar. Tu segueixes menjant, però us garanteixo i us dono la meva paraula que perdreu, paraula d'honor, que perdeu 7 quilos en 3 setmanes. Sí, i a més ho heu provat vosaltres, aquí l'equip també molta gent ho ha provat, sí, amics. I la primera setmana teniu uns sobres que tenen gust de pinya, en aquesta setmana ja aconseguiu ja el ventre pla, perdíeu uns 2 quilets. La segona setmana, amb els sobres que tenen gust de taronja, perdríeu 3 quilos més, així que seríeu uns 5 quilos menys, més o menys, en 2 setmanes. I la tercera, teniu les càpsules saciants, que aconsegueixen doncs, que els greixos no es quedin als llocs que no voleu, i el que perdeu és greix, aquests 7 quilos en 3 setmanes, i no perdeu musculatura, que això també és molt important. 7 quilos en 3 setmanes. I seguim menjant. 6,50, 51, 52, 53, i ho reps demà mateix a casa sense despeses d'enviament i et regalen el té detox, el lipo, el drena. 6,50, 51, 52, 53. I en 1, 2, 3 segons ens anem amb la Judit Salvat, amb la nostra filòloga, a repassar doncs, des de gent que parla malament a cartells mal escrits o irregulars. Tu mateixa. Avui veurem, sobretot, idiomes que no coneixem, idiomes inventats. ¿Vale? Però bueno, comencem amb el primer, que es diria parlen altres idiomes. Són dues noies que estan gravant. I una d'elles, sabem perfectament que les classes a l'escola d'anglès no va anar. Hey, miss, can I ask you something? Excuse me? Can I ask you something? Ah, yes. Do you know how to get to the hospital? Oh, a ver. Oh, yes. Excuse me. Déjame, me acuerdo, mijita. Es que no me sé muy bien el inglés. Espérate, es de la left, right, Harold Lira. Lira, Lira, Harold Lira. Ah, ya. Es, haz de cuenta, mira, hija. Direction is a la left y luego a la right. Ahí vas a encontrar el hospital. So, hospitalation. To the left and then to the right. Yes. Hospitalation m'encanta. És molt heavy quan ja dius hospitalation. Hospitalation. De Llobregatation. De Llobregatation. Però hospital és hospital, no? Claro. És igual, no tens que arriscar aquí. Però... pensa, left, right... I ho pensa en la cançó de Follow the Leader. La Follow the Leader. La sensació que té és bona. Ella està cantant Follow the Leader i aleshores ja sap si és dreta o és esquerra. Però la indicació és tires a la dreta i a l'esquerra. Molt bé. I trobes Hospitalation. Hospitalation. En la direction. Vaja, que si no t'ha quedat clar aquesta direcció amb aquestes paraules, tens un problema. És un GPS. Ha quedat claríssim. És un GPS humà, aquesta noia. Totalment. Ho té al cap, Totalment. Ho té tot al cap. Té un mapa al cap. Què més tenim? Ara anem amb un vídeo que el titularíem Que no me deja ver. És un noi que està molt nerviós parlant per telèfon, diu que no ve la visibilitat, que no té visibilitat. Però bueno, jo em quedaria més amb que el noi, molt cotxe, molt tal, però poques luces, Dígale que vuelva a salirse otra vez porque ya la perdí de vista y llevo un camión adelante que me va quitando visibilidad. No, que no me deja ver, ¿qué?
Que no li sortia la paraula. Biciculi, bici... Eso. Tengo que ver un delante que biciculi. Que no me deja ver. Que, bici... que no me deja ver. Que no me deja ver, hombre, ya está. Ya está. Que no me deja ver. Son para también mateixa, dime. Sí, sí. Que no me deja ver, ya però, está. S'entén, Sabina, que algú l'estava seguint, no? I s'han perdut sí. com de vista, que això passa molt. Sí. I aleshores, sí. com tornes a quedar quan has perdut clar, algú de vista clar. Que t'està seguint i no sap en el lloc? Clar. Ja. Bueno, ara és molt fàcil, perquè ara tens això de la ubicació en vivo. En directe. Sí. Llavors tu saps com s'està movent, que això era la colla. Ojalà ho hagués tingut jo això amb els famosos a la sabeu, meva època. Edu, que conec dos parelles que se tienen puesta en el mòbil la ubicació en vivo, los dos, sí. para saber... Conec a dos parelles. Això és molt tòxic, en tot moment, no on està qualsevol de les dues persones. Però això sí. és rato, això, no? Que ho pots compartir només. De dir, sí, però pots fer-ho durant 8 hores. Sí. Durant 8 hores? Sí, 8 hores i més, eh? I un dia sencer, també. Sí. Un dia sencer, sabent totes les passes on estàs en el mapa en cada moment. Això és malaltís. És terrible, sí. aquesta manca de confiança. Jo tinc uns amics que ella volia fer això i ell li va posar el telèfon a una gaviota. Al del globo, li poses allà darrere. Amunt i avall. Jo ho tinc molt fàcil. Si li enganxes a la gavina, la gavina va volar. Jo no ho faria mai, perquè jo ho tinc molt fàcil. Jo sé que ara mateix a Noemí ens està veient amb la Thermomix allà fent alguna cosa per la nit. Sopa de tomate. Segur, estarà allà a la cuina, no sé, fent alguna cosa. Si l'han vist a la Noé, que estava fent sopa de tomate per la nit. I ens posa el mòbil, ho veu des del mòbil. Però, Judit, hi ha gent molt malalta, eh? Tu coneixes algú també que ha fet això? Home, no. De seguir-se 24 hores, eh? Home, jo et dic una cosa. Jo no ho coneixo, per sort, perquè si a una amiga meva li passés, li diria talla això, perquè és que no pot ser més tòxic. Vull dir, no pot ser. Jo veig romàntic. Romàntic? Però potser, clar, jo estic en un moment una mica... Sí, no sé. Molt romàntic jo no molt ho veig. Romàntic, però, no. En fi, què més tenim, Judit? Doncs ara anem amb una broma que li fa un noi a un cambrer parlant un idioma molt estrany, llavors el seu amic com que li tradueix. El millor de tot és veure la cara del pobre cambrer que diu, on m'he fotut? És molt bo, per això? Clar, t'inventes l'idioma amb un to que invita, que convida a que t'estàs emprenyant i li diu... Perdona. Amb una mica d'ansia. Jo no sé si fa molt que no heu anat a un xinès, restaurante chino, normal, a menjar, de menú, normal, estan tots cabrejats. Sí. Jo sempre penso, jo dic, aquesta gent no viu bé. Entre ells. Perquè, sí, sí. Però, escolta, digue-li normal, porta'm una no sé què. Un pato Pequín. Clar, una suau. Però és veritat que parlen com enfadats, sí. Sí, sí, sempre estan enfadats, jo no ho entenc. I repeteixen. Sí, sí. Arroz tres delicias. Arroz tres delicias. No, però aquest és el simpàtic. Aquest està sí, bé. Aquest, sí, el que sempre et diu que sí. Sí. Tenéis sí. sacarina? Sí, senyor. Sí. I tal. I després no fan el que volen. Però entre ells estan enfadats. Sí, estan però enfadats. Això és típic, no?, entre els cambrers xinesos, com sí. tu dius. Però, clar, sí. tu ets un cambrer i veus això i dius, però clar, aquesta gent, dius, què sí, passa? Però aquest noi està en xoc, eh? El cambrer està com... No, i a la mica hamburguesa, con lechuga i al cambrer. M'ha semblat genial, eh? Anem amb cartells? Sí, ara anem amb cartells. El primer cartell és, per mi, és un crac dels horaris. Mireu. No me pidan horarios. Abro cuando llego y cierro cuando me voy. Molt bé. Molt bé. Totalment. No té que donar explicacions a ningú. Molt bé. Si voleu venir, doncs quan estigui jo dintre. Clar, ja està. Abro cuando llego. Cuando llego. I cuando me voy, lógicamente, cierro. Doncs, pero me puedo ir en cualquier momento. Aquest senyor segur que viu millor que els xinos. Segur. Total. Amb la calma. Si fa falta em quedo una hora més, però quan marxi, marxo. Sí. No passa res. Però, abro i cierro amb majúscula i lletra gran, eh? Sí. Exactament. O sigui, diferent color. Sí, diferent color, separat per paràgraf, vull dir... Oye, ni tan mal aquest senyor, eh? Home, diguem que el rètol no convida gaire a un restaurant de gran nivell. No és molt sèrio. Però bueno, a mantell. Potser a prendre un cafè. Anar amb smoking. No anirem amb smoking, amb aquell cartell. Igual entres a dins i diu, jo no limpio.
limpio cuando me da la gana. Cuando quiero. Sí, y cuando no, no. Claro. Así que si quieres el café, arriésgate. Limpia tú. Sí. Puedes estar, límpialo tú. Hasta estaría bien. Si quieres, entra en la pica y lo dejas limpio tú. Segur que ja més rètols per dins, segur. Anem al segon del dia. Bueno, el segon rètol ja és molt més curiós perquè ja podríem dir que tindria que ser més seriós, ja que es parla de l'Ajuntament de Zaragoza, que posa lo següent. Zaragoza. Ayuntamiento de Zaragoza, alumbrado público. ¡Ostras! ¡No! ¡Qué boqui! No dir, pot ser, Zaragoza, sisplau. ¡Feliz Navidad! Perdona, què es posa bé? Que no sou una botiga qualsevol, que sou un ajuntament, escriviu bé. Què vols dir, que et posen una farola als ous? Pot ser, sí. Perdona, perquè alumbrado público... Llums leds als baixos. Una llanterna als baixos perquè tothom sàpiga com els tens de nit. És que això és el que estan dient. Alumbrado público. Però que això... Escolta. És una llanterna als cataplins. Claro. Ostres. Sí, sí. I també està malament escrit. Si fos público, també estaria malament escrit. Però, de jardineria. Bueno. Però això suposo que és la ferreria on que s'han deixat aquesta, la L. On fan, aquesta, on fan aquesta, aquest quadrat. Sí, però en aquest no cas... No fa l'Ajuntament, ho fa una ferreria. En aquest cas, el canvi, Judit, de significat és obvi. Home, sí, sí. És terrible. És terrible. I és que és un ajuntament, vull dir, és el que he dit abans, és que no és una botiga xinesa que dius, bueno, potser s'han deixat una lletra. No, no. És que és un ajuntament. Alumbrado público, mare meva. I ho han fet aquí, m'han forrallat, eh? Sí, sí, sí. Fet, eh? A nosaltres, Edu, que ens manca això per anar a pensar el que pensem. Sí, sí, si ens ho posen sí. A huevo... Estic aquí callat perquè després de l'altre, clar, no vull... Pero bueno, igual son luces de jardín de esas que van en el suelo. Luciérnagas. Suben para arriba. Para arriba. Si llevas falda, ¿no? Sí, no sé. A lo Marilyn. Contradicción. Ahora me salgo del plano. Ahora anem amb un cartell contradictori. Yo li pregunto a Albert. Sí. Si et diuen que una ciutat és segura i alhora et diuen que la ciutat és perillosa, amb què et quedes? Que és segura o que és perillosa? Jo sempre vaig a lo dolent. Jo pensaré que és perillosa. Pensaré que és molt perillosa i que m'estan intentant vendre la moto. Mm. Veiem el cartell i cadascú que es cregui el que vulgui. Cochabamba. Ciudad segura, peligro. Peligro. Sí, sí, ojo. Ciudad segura, pero peligro debajo. O sea, clar, que conste que t'he dit que és seguro, però també que és perigoso. Llavors, sí. Amb què et quedes? Home, jo me quedo con el peligro. Home, és que ja que et dic que una ciutat és segura, l'entrada ja em fa desconfiar, no? Sí. Perquè quina necessitat hi ha d'assegurar-me que és segura? No, jo... Sí, jo... Es que ya te dice coche y bamba. Te vamos a mangar las dos cosas. Sí, cochabamba. Sí, sí, sí. Claro, el coche mangao nada más entrar. Y las bambas también. Claro. Pero, ojo, peligro, ¿eh? Bueno, por lo menos avisan, porque hay otros que eran ciudad de vacaciones, dígame, y se caían a trozos. Molvo, molvo. Vinga, parlem del doctor Acuña. Bolivia. Ara veureu unes imatges del que és el bàser de tercera generació, que és el que fa el doctor Alejandro Acuña. Crec que la setmana que ve està a Barcelona, pot ser? Sí, la setmana que ve està a Barcelona. Sí, perquè aneu reservant. Mm. Jo vaig veient la llista d'espera i és increïble, perquè el que et fan amb aquesta liposucció de tercera generació, primera, que no fa mal, amb ultrasons aconsegueixen fer líquid al greix i t'ho treuen molt fàcilment. I mireu els resultats un dia per l'altre, eh? És que poden ser cames, abdomen... Això és un dia per l'altre. Sense estància ambulatòria, al·lucinant. Déu-n'hi-do quin canvi, eh? És que sent una altra persona. És que mira, és que això és el que et dic. O sigui, no fa falta posar-te supercatxes. O sigui, no. Quadrats de definició. Exactament. Que també la pot fer. El que et treus el greix i estàs bé, estàs prim... I t'ho faran un ratet, eh? Teu... O sigui, no penseu que és per quedar com si fossis Mazinger Z. No, no. T'ho fan un ratet, eh? I a més, mestre, posant botox amb el tema d'àcid hialurònic, reserveu el doctor Acuña, ja ho sabeu, que des de Brad Pitt, etc., tracten a grans famosos de tot el món. I arribem avui al món animal. Cosetes del món animal, que ens agraden, que som animalistes, Sabina. Sí, perquè penseu que els peixos demanen per jugar? Vosaltres ho penseu, que un peix pot demanar-te per jugar? Jo dels animals ho crec tot, eh? A un humà. A un humà, no. A mi m'han pedido partido alguna vez. No, hombre, no. Sí? Partido de pádel? Pez, eh? Sí, sí. Entre ells encara, però a un humà no crec. No? Mirem el següent vídeo i ara ho acabem de discutir. A veure, un peix? Torne, com a la mà, gire, veieu, gire, es pare perquè el torni a agafar. No. Què dius? Doncs aleshores sí que m'ho crec. Qué bueno. Aleshores sí que m'ho crec. Realment, no és que torni només per la inèrcia, sinó que s'ature perquè l'agafi i el torni a llançar. I el fet de que ho fa més sovint demostra que l'home ja l'està esperant amb la mà precisament per enregistrar-lo. Sí. És molt fort, però, I he estat investigant, digo, perquè dic, això és molt estrany, que a veure si aquest peix, jo què sé, l'ha estat ensinistrat perquè ho hagi fet, però un peix
no té gaire memòria, en veritat. Els peixos sempre diuen allò típic de que en 3 segons s'obliden del que han fet. Però ho he vist que també ha passat amb peixos a mar obert. Així que m'ho crec, perquè a mar obert l'han soltat i torna a la mà perquè el tornin a llançar. Bueno, doncs és bonic, que el peix vulgui un tobogà humà. Us recomano que veieu el documental de Netflix del Pop. Ja veureu lo flipant que és que un pop s'enamora d'una persona i va amb aquesta persona un dia rere un altre. O sigui, us ho recomano, si no ho heu vist, no sé com es diu, però si poseu documental Pulpo... Lo que el pulpo me enseñó, dius tu? Lo que el pulpo me enseñó. És brutal. Molt bo. És al·lucinant. Podríamos dir que el pulpo era un poco pulpo, ¿no? Eso, era un poco... I el pulpo Paul, què? Que va adivinar... Tens raó. És que després jo crec que els animals són superintel·ligents, de veritat, en general. El pop és un dels més intel·ligents. El pop és un dels més intel·ligents. Home, jo penso que sí, de veritat. De los más inteligentes es el último. El delfín. Totalment. Anem a veure animalets més monos, en aquest cas, jugant al mateix, a que els llancin a l'aire. Ves prenent nota perquè tu en tens un parell a casa, Enric. Ai. És semblant a lo del peix, no? Sí, li encanta. Li encanta. I aquest sembla petitet, no, Enric? Li encanta. Sí, bueno, no, jo tinc la petita és com aquesta. És un bebé. No, li encanta. Jo, bueno, ja et dic, o sigui, jo estic embogit amb la petita, que és una de raça british, la gata que tenim, la Chanel, i és brutal. O sigui, és un gos. Li falta bordar. Sabeu la quantitat de gent que jo li caic malament perquè no m'agraden els gats? Bueno, hi ha gent que m'escriu, doncs com pot ser que no t'agradin els gats? No, no m'agraden. Doncs mira, vaig llegir l'altre dia que els gats, en diferència dels gossos, poden fins i tot tornar a fer-te mimos encara que tu siguis, encara que tu maltractis, et vegin maltractant algú. El gos, quan et veu maltractant algú o amenaçant, saps que li agafa por, no? I no li agrades, no? El gat té aquesta situació de, diguem, de perdonar-te i de començar de nou. És molt fort, eh? Si jo els trobo molt monos, no els he fet mai cap mal, però primera, sóc al·lèrgic, segona, el meu pare des de petit m'explicava que el va mossegar un gat rabiós, llavors això ja em va quedar intern i els tinc una por. Jo li tinc més por a un gat que a una rata. Doncs espera't, Albert, jo crec que amb el següent vídeo, encara que no t'agradin gaire els gatets, faràs... Oh, perquè mira que mono, va. Va, mira. Què? Ai, per favor. Sí, però si jo els veig monos. No pots dir que no t'agrada. Si monos els veig. Però en què et sí que t'atensaries? Però sóc al·lèrgic. Si jo m'apropo aquest gat, començo a escomodar els ulls vermells. Em sembla una cucada de gat. Però està viu, això? Sí, me l'emportaria ara mateix a casa. Fa tant de temps que ningú em pentina així. Jo us dic, la Chanel, quan els dissabtes a la tarda que veiem el futbol, es posa així a dormir a sobre meu. Aquí a sobre. És brutal. És al·lucinant. Si comences a rascar la panxa i es queda així... I es queda dormida. Em recorda la meva gossa que fa el mateix, només fa que dormir. És un gos atrapada en un gat. En un cos de gat. Un gos en un cos de gat. A veure si és un koala. També pot ser, no descartis, perquè dorm i mitja. En canvi, l'altre gos és un nervi. Tens dos. Sí, i són germans, i no tenen res a veure. És molt heavy. Grans o petits? Són petitons. Petitons. Bitxones, tipus bitxon? Yorkies. Sí, són petitonets i són totalment diferents. Llavors, quan un vol jugar, l'altre dorm. I no hi ha manera que la nena espavili. Jo és que tinc la bitxon maltès. És com un gatet. Sí, a la meva gossa, un gat el guanya. Sí. En sèrio, Home, i el meu. I mira que fa 10 com un gat, però és que el meu, pobre, el guanya tota una mosca. És un tros de pa, el teu és gran. Què més tenim? Amb lluites, no. En aquest cas, anem a aquells moments que anem per la carretera i no sé si us ha passat alguna vegada que trobo un ramat d'ovelles i heu de parar. Potser s'ha passat més els que som d'altres ciutats que no de Barcelona, perquè no per la gran ciutat no ens passa, però aquest moment crec que dels que ens esteu veient a casa ningú l'ha viscut. I si més no, espero que no el visqueu. Ostres. Són lleons? Sí. Pedazo de lleón. Pel carrer? M'encanten els lleons. Creuant la carretera a tipus ramat d'ovelles. No és el lloc de gas? Però això on és? O sigui, això has d'estar dintre d'una... Però són lleones i leones. Les matícules són angleses. Sí, són matícules angleses, però... Això són hembres, no? Sí. Potser s'han escapat del zoo? No ho sé, però són enormes. Home, si no heu anat mai, us recomano, i està molt a propet d'aquí de la frontera, el Sijan, que és un... Està a França. Sí, està a França. Un parc natural? És un parc natural, i tens lleons i tal, i pots anar amb el cotxe i els tens més o menys al costat. Sí, aquí també teníem l'Aqualeón, que ara em sembla que ja els han anat traient, els pobres. Això, el Sijan, el bo és que és una zona molt ampla, molt gran. Jo és que em faig por a mi mateix. És a dir, jo sé que dins el cotxe, en principi, no et passa res, però és que sóc una mica Mr. Bean. És a dir, igual amb el colze tocar
buscaria allò de baixar la finestra, després no la sabria pujar... Em passaria alguna cosa d'aquestes, i aleshores no m'atreveixo a anar. És que són imponents, eh? Això no és el gatet que hem vist abans, que ja en sabes, eh? De debò, jo soc molt Mr. Bean, i a més, quan hi ha una cadena d'errades meva, ja no té límit. Va pitjor. Sí, si m'enregistrés seria un capítol de Mr. Bean o de l'Hotel Faulty o coses així. Bueno, Pepe Villuela. Nosaltres érem més de Pepe Villuela, no? Escala, amb la cadira. Joder, macho! No he conegut una persona més torpe que jo, de debò. Sí, sí, bueno. Bueno, hi ha algun tècnic, eh? Sí? Ja està amb els tècnics. Pobre, això. Ui, Edu. És que se la va jugant i després li tallaran el micro. Vas picant i... Ell va picant. No se n'adona que tenen el poder. Aquests senyors tenen el poder al programa. Mira. Ara et podríem fer de tot amb la teva cara. Et podríem fer desaparèixer. Què va, si no tenen efectes. No tenen efectes, tio. Dóna-li un minut a un tècnic i veuràs amb la cara que surts. El Josep Lano. Toma! Ui, bo! Rayo! Oh! Boníssim! Mira, si no tenen efectes, tio! Ara mateix! Boníssim, toma! Brutal! Ja està. Oye, pues he notado aquí un calor, parecía el del Rayo. Tu que estarà jugando con ellos. El Vaporú era. Què més tenim, Sabina? I ara acabem amb uns vídeos que van fer molts virals. La gent anava als pobres camps de vaques i els hi feia això, espantant a les vaques d'aquesta manera. Gràcia? No ho sé. Pobres vaques, cap ni una. Mira. Culiquitacatí, culiquitacatà, culiquitacatí, culiquitacatà. Pobretes vaques, quina necessitat, ja estan intranquil·les al camp i hem de vindre aquests a fer la tonto. Escolta, si ens esteu veient, no ho feu amb les ovelles, perquè igual algunes queda l'acta, que les ovelles es poden agafar un cobriment de cord ràpid. Sí, és com els conills que... Però les vaques han anat espantadíssimes a aquesta senyora. Han dit, esto qué es? I molta gent ho feia, això, i totes reaccionen de la mateixa manera, les pobres vaques. Imagina't que reaccionen de forma inversa, que venen i t'ataquen. I tant. Doncs mira, això, com els lladres de l'altre vídeo. Escolta, la vaca, ¿no recordeu de la Fresita? Ja, hombre, i tanto, i tanto, i tanto. La famosa... Escolta, saps que a mi el Qué Tiempo Tan Feliz em van fer torejar? Què dius ara? Però amb un toro. Però amb un toro, bueno, passava 300 quilos, o por ahí, I què? Bueno, escolta, posa't davant d'un bitxo de 300 quilos, I et vas atrevir? Sí, em van vestir de torero. I vaig tenir, perquè hi havia com una sèrie de proves durant un temps, i vaig tenir que torejar. Era la meva primera vegada. Mira, la Fresita. Tenim la imatge? Aïna, por favor! Aquesta era la Fresita quan estava amb la porta i la vaca l'estava atrapant. I Aïda estava en l'altra punta de casa. Avui tenim coses de nens, que ens fan preguntes als fills de l'Enric Bayón, però abans us parlo molt ràpid de Repara tu deuda. Escolta'm, que tenia un problema, un deute. Us vaig explicar que el Bertino Osborne està preparant un programa sobre això. Gent que estava completament desahuciada, i amb Repara tu deuda i amb la llei de la segona oportunitat, Repara tu... I Bertino Osborne farà aquest programa, on la gent explicarà com estava visquent. A la misèria, perquè tens deutes, no pots tenir targetes de crèdit, tot el que et passa del salari mínim interprofessional t'ho embarguen, i gràcies a Repara tu deuda, que té el 100% de casos guanyats i a la llei de la segona oportunitat, aquesta gent té una nova vida sense deutes. Doncs Albertín ens presentarà aquests casos reals, 100% de casos d'èxit. Repara tu deuda, 900-831-652. I amb Repara tu deuda, quin dels dos fills avui ens pregunta? La Chloe o l'Eric? La Chloe, no, em sembla, perquè la setmana passada vam tenir l'Eric. L'Eric. Que deia que per què les dones se'ls diu que condueixen malament quan la meva mare condueix millor que el meu pare. Eric, sense Fortnite aquesta setmana. Doncs a veure la Chloe, que és un nom que em fascina. La Chloe, què ens diu? Hola, Zipizapin, sóc la Chloe i us tinc unes preguntes preparades. La primera. Jo no puc viure sense la paraula o sigui. Vosaltres creieu que teniu alguna paraula que no podeu viure sense ella? Una paraula que repetim molt. Jo dic molt vale. Quan estic parlant fora de la tele, que jo no parlo amb aquesta esma, jo parlo molt més pausat, però quan estic fora de la tele dic moltes vegades vale, vale, o sabes. Sabes, dic moltes vegades sabes, és un tic que vaig agafar molt de Madrid. Ah. Sabes? Vinga, va, Judit, va. Jo dic molt, per exemple, no sé què, del pal...
Del pal. Jo en castellà el sabes. El sabes sí que a vegades m'ho noto. En una mateixa frase dic 15 vegades sabes. Però, bueno, i m'agrada, és la meva forma de parlar. Jo hi ha una que ara fa repeteixo bastant, que és les llums. Les llums. Vaig tot el dia a casa dient, les llums, apagueu les llums. Els pols. No, la veritat. No, m'encanta. No, de veritat. L'espai energètic. No ho sé, jo el val, potser. Val, d'acord. Jo crec que val. M'ha agradat la de la Judit, també. Del pal. Sí, perquè quan t'estàs explicant, dius no sé què, però del pal això, saps? La Chloe és o sea. Tu, mutants, tens alguna? Jo tinc dos. Una és descansa, per quan algú em posa el cap com un timbal i descansa. I l'altre no podria viure sense dir los técnicos. No, la teva paraula que sempre repeteix, sabeu quina és? Soy autónomo. Soy autónomo. Cada programa. Autónomo. Soltero. Cada programa, eh? Cada programa. Doncs mira, Chloe, perquè vegis que no ets l'única que repeteix una muletilla, que a tots ens passa. Sí. Val? Així que tranquil·la, tu segueix dient o sea i el que vulguis, no passa res. Següent qüestió. La segona pregunta. Com volen els ocells? No ho entenc, com s'aguanten? Això d'estudiar medi està fent molt malament a les cases de la gent normal. Et toca a tu, que ets el pare, respondre aquesta. Jo li dic, clar, és que... Aerodinàmica, no? Jo li dic, Chloe, això és la naturalesa, és molt sàvia. Ha d'haver animals que volin, uns altres que nedin, uns altres que caminin i que s'arrosseguin. Però tu has d'utilitzar la paraula que t'ha dit el mutante. Aerodinàmica. Aerodinàmica. I sembla que siguis un gran expert. Con aerodinàmica, com el cotxe de Fernando. Sí, clar, clar. Esto es una qüestió aerodinàmica. Clar. I a partir d'aquí, Chloe, tu ja comences a buscar a internet aerodinàmica i una cosa porta a l'altra, saps? Sí, perquè pesen poquet, no, aquestes coses. Jo el de la natura em va molt bé sempre, perquè, clar, sempre dius la natura i... Clar, però ella vol saber per què s'aguanta l'aire, perquè si nosaltres fem així no ho volem i els ocells sí, és el que vol saber la Chloe. Clar, exactament. Aerodinàmica. Aerodinàmica. O sea, aerodinàmica. Ja està. Clar, també el que nosaltres tenim aquí, els ocells ho tenen a... Però és que els ocells que volen són els que pesen poc, justament. Un estrus, té plumes, té una característica... Però no volarà. Són que pesen poc. Aerodinàmica. Deixem-ho aerodinàmica. Aerodinàmica, sí, en general. El mutante aquí està sembrau. La tercera pregunta. Oye, algo, ¿no? Un ruido. Tercera i última pregunta, zipi-zapping. Per què les persones són tan diferents? Ostres, nen. Home, perquè si fóssim tots iguals no tindria ningú tipus de gràcia. Ha d'haver-hi diversitat en el món. Saps què passa? Que és que la Chloe es fixa molt en... En el caràcter, també. No en les races, sinó en les fisonomies de la gent. O sigui, es refereix físicament, no? Sí, amb les fisonomies. Perquè moltes vegades em diu... Jo què sé, igual veient el TikTok o tal, no? Doncs aquesta cantant, d'on és? Perquè mira els ulls, mira-li, per què és tan negra? Per què té la cara més ampla? O per què és més prima? O per què... O sigui, i es fixa molt en la fisonomia. Però això passa fins i tot amb els germans. És a dir, hi ha germans que s'assemblen molt i hi ha d'altres que dius... Hosti, som del mateix pare. No, ells dos. O sigui, la prova està... La Chloe i l'Eric són... Los genes. Un exemple, Enrique Iglesias. Sí. Una perxa alt, ben plantat, Julio José, Canetín. Sí, és veritat. Hijos del mismo padre i de la misma madre. Vull dir que al final, no ho sé, la genètica. No, és que hem de pensar que el nostre espermatozoide va ser el primer que va arribar. Clar. O sigui, tu imagina't... Tots nosaltres hem guanyat almenys una cursa. Clar, com a espermatozoide, jo què sé... Som guanyadors. El del Fari, no? Que fue el primero. Claro. El Fari, para llegar primero, ¿cómo tenían que ser los otros? Claro, ¿cómo tenían que ser los otros? O Falete. O Falete. O sea, hay que pensar que Falete llegó primero. Sí, sí, sí. En su carrera, todos nosotros hemos llegado primeros. Pero claro, te imaginas a Falete en esa carrera de espermatozoide y dices, coño, el resto tenían que ser... Lo único que... No lo sé. Jo crec, jo li podríem dir que som diferents, doncs per sort som diferents. Totalment. Per sort, perquè si no, és el que tu dius, seríem robots, seríem tots iguals. I Chloe, quan et facis gran veuràs que fins i tot amb els gustos seràs diferent a tothom. Sí. Perquè potser a tu t'agradarà un noi i altres diran, doncs jo no li veig res, però a tu t'agradarà. Clar. Aquestes coses passen. Però hasta los 40 no vio nada, eh? Clar. Bueno, o nòvia. Nòvia, és igual. Clar, perquè avui en dia... Parella. Parella. Molt bé. Us parlo de Marketplace Specialist. És que aquesta empresa m'agrada molt. M'agrada molt. Perquè
tanta gent que ho està passant malament a les botigues, no saben com vendre els seus productes a eBay o a Amazon o com col·locar-los al Corte Inglés. Com ho faig? Jo tinc la botiga, però com ho fan els altres per tenir-ho allà? Mm-hmm. Doncs aquesta empresa que ha guanyat un premi internacional, perquè el que fan és que el teu producte estigui demà mateix a la plataforma que tu vulguis, que no et falti mai stock, que estigui ben posicionat al millor preu perquè quan et busquin et trobin. Doncs mireu, perquè si teniu una botiga és tan fàcil com contactar amb aquest telèfon o amb aquest email. Doncs el miniòleg, que no és més que un monòleg de menys de minut i mig, un gènere que m'he inventat aquí amb Edu Mutante. Sí, hoy hablamos de la gente que le gusta ser positiva, pero hay que ser positivo hasta cierto punto, no hay que venirse tan arriba. A mí me da mucha rabia la gente que viene y me dice, no, es que tienes que vivir la vida al máximo. Luego me acuerdo que soy autónomo y vivo la vida al mínimo. Autónomo. Pero sí que es verdad que hay que ser optimistas en los tiempos que corren. Me da mucha rabia la gente que se queja. Hay que ser optimistas. Hay que ser más optimistas que los buzos en Albacete. Hay que ser positivo. Hay que ser más positivo que un test de embarazo. Bueno, pues yo me acuerdo cuando vino mi mujer y me dijo, Andrés, estoy embarazada. ¿Qué te gustaría que fuera? Y le dije, pues, mentira. Hay que ser optimista. Hay que ser optimista y hay que ser alegre y feliz como los de Cuenca mirando a su propia ciudad. Hoy en La Nave del Misterio hablamos de Cuenca. Si en una situación de la vida cotidiana siempre decimos me pusieron mirando para Cuenca, los de Cuenca, ¿hacia dónde miran? Quizá a las casas colgantes, al nacimiento del río Mundo. En fin, seguiremos informando en La Nave del Misterio. Pues eso, que hay que ser positivo, alegre y feliz porque saldremos de esta. Això és veritat, eh? És com l'ensaladilla russa, que veuràs que el propietari de l'Amanar 75 és rus. Clar, l'ensaladilla russa sabeu com es diu a Rússia, realment, perquè és un plat que existeix. Ah, sí? Sabeu com es diu? Es diu Oliver. Ensaladilla Oliver. Allà es diu Oliver, i aquí li vam posar ensaladilla russa, però allà, que és un plat que realment existeix a Rússia, es diu ensaladilla Oliver. I la muntanya russa? El meu amic Paixa, que és el propietari de l'Almanar 75. La muntanya russa no ho sabem. Sí, muntanya russa no ho sé. Escolta, mira, avui li preguntem. Ensaladilla russa, bueno, Oliver de primer i una miqueta de pa amb tomàquet i paella de segon, fem o no? Demà, no? Vinga, demà és dijous? Demà dijous fem paella. La setmana vinent. Vinga. La setmana vinent. Okay, la setmana vinent. Vinga, nois, hem acabat. No deixeu la programació de TVCAT perquè ja avui, però tela de bons programes, eh? Arriba sense control. Després el Llom, després el Fuentes, el Toni Albà, el Corubito a la nit, que avui vens, Enric. Avui després del partit del Barça, Okay. Eh? Vale. Tu també, és veritat, avui coincidim tots. Vinga, jo avui coincidim. Aquí a dormir es queda. I el José Luis, i el Carazo, i l'Iniestazo. Aquesta nit, no us ho perdeu, que estarem classificats, espero, per la final de la Copa. A resar, a resar. Vinga, vinga, adéu, adéu, adéu.